A la bona carn tenim tres grans objectius: aconseguir un bon producte, aconseguir un bon preu i aconseguir un bon servei. Per aconseguir un bon producte ens cal controlar dues coses: l'alimentació dels animals i la seva confortabilitat. I tot això ho podem fer-ho a les granges del nostre grup. Una d'aquestes granges és la granja de Cal Corraler, situada al peu del Montseny, justament a Sant Esteve de Palautordera. Aquests senyors són els que fan cada dia que us puguem portar a casa vostra un producte molt especial. Aquest producte és la llet pura de vaca. Josep, què és la pura llet de vaca? La llet pura de vaca és la llet que munyim i envasem cada dia sense cap tipus de tractament ni afegits. Josep, com fem aquesta llet cada dia? Cada dia munyim les nostres vaques i la llet passa a uns dipòsits de fred. Una part l'envasem pels nostres clients i la resta la ve a recollir cada dia de None. L'anàlisi químic d'aquesta llet ens dona uns resultats excel·lents. Si hem de posar nota, podríem posar un 9 sobre 10, a 110 la nota màxima. La suma d'aquestes bones instal·lacions, que compleixen en totes les normatives sanitàries actuals, més aquesta anàlisi química, ens dona com a resultat la marca llet certificada crua de vaca que emet la Generalitat de Catalunya. La bona carn us porta a casa vostra aquesta llet pura de vaca sense trencar la cadena del fred. Un producte fresc i natural. Benvinguts al plaer de menjar bé i sa. Benvinguts a la bona carn.